El carrer de Freser está tallat al trànsit entre el passeig de Maragall i el carrer de la Indústria. Els cotxes es desvien per aquests carrers mentre durin les obres de millora del clavegueram. Els treballs afecten també l'estacionament al carrer de Lorenzale i el passatge d'Andreví. La remodelació s'acabarà al mes de juny.